La porta és propietat privada. Com la del banc que està traient aquesta família. Ara van anar amb el d'això a dalt, a trencar la porta. I fer fora la, i fer fora la família. Sí, sí, és legal, però és injust. La justícia està per encima de la legalitat. Y los derechos fundamentales de la casa está por encima de una ley injusta que le han hecho los bancos. No es legal porque es tajante la plaza. Claro. Y lo que hacen está bien.